vine qui s'ha bombara, la vaig perdre. Divendres 28 d'octubre, el casal de la gent gran de La Palma va celebrar al poliesportiu municipal la seva tradicional Festa de la Castanyada, on els 110 assistents van poder berenar acompanyats de la veu en directe del tenor figuerenc Sam, músic amb més de 40 anys de carrera musical. Velles dones, vells amors, velles paraules d'amor. Paraules d'amor, senzilles i tendres, no em seguien més, tenien 15 anys, no havien tingut massa temps per aprendre. Tot just despertàvem del son dels infants, en teníem prou, en tres frases fetes. Enguany, des de la Junta del Casal, es va lliurar un petit qüestionari a tots els assistents perquè donessin feedback sobre algunes de les activitats que els agradaria poder fer al casal, així com remarcar si poden col·laborar en algunes de les tasques de l'entitat. Algunes de les activitats més demanades van ser classes d'idiomes, xerrades o fins i tot classes de natació. Aquesta iniciativa es va dur a terme per potenciar les activitats internes i fer més gran el flux de participació dels 200 socis que conformen l'entitat a dia d'avui. Inicialment, el casal de la gent gran de La Palma realitzava una sortida mensual. Arrel de la crisi, aquestes sortides s'han reduït en un 50%, sortint de forma bimensual. La propera tindrà lloc el proper 22 de novembre, a Banyoles, i el 23 de desembre es farà la tornada al mateix poliesportiu. El casal pretén poder realitzar sortides matinals gratuïtes o bé de poc cost els mesos en què aquestes sortides no es duguin a terme, comptant amb la col·laboració directa de l'Ajuntament de La Palma. Gràcies a la subvenció anual de l'Ajuntament, poden celebrar, entre altres coses, les tres festes importants: Sant Jordi, la Castanyada i la Torronada. Actualment, la quota per ser soci del casal és de 12 euros anuals. Home, puta estima, si de mi estàs tan lluny, servir-li a tabac, pots per tu.